perquè m'avorreix massa. Ja, i estem totes juntes, per fi. Anem a aquella? Vale, va, fem carrera. Vale, que guanya jo. Carrera, sí, mami. Colin, sempre arriba la última. Jo primer. Juguem a algo? Pues juguem al voleibol. Bueno, xiques, jo crec que tinc una idea. Millor si deixem un dia sense mòbils, no? Sí, claro, Va, deixem-los ahí. un dia que quedem. Paula, deixa-lo també i així no m'ho passem bé, va. Va. Molt bé. Información gratuita de Orange. El teléfono al que llama. Per què no li arriben els missatges? Per què apaga el telèfon, ja? Per què? No estarà. Va. Ai, espera, ara. Ara vinc, No, Paula, espera't. No me deixes fer soles. Bueno, És que ma mare m'ha cridat. però si anem guanyant, Sí, a mitja va, sí. Va, acabem la partida. Després segur que no te diu res. Va, queda't. Vaig un poc més i després ja... És que m'ha cridat. Ja, però saps on estàs? Vull dir, sap que estàs bé. Va, després ho arregles. Ara acabem. Ara sí que t'ha bueno, va. Va. Va, tinc. No apaga el telèfon, ja. Información gratuita de Orange. El teléfono. Buscant tot, tio. Xiques, veniu? Sí, jo també. Vinga. On estan els mòbils? Els he guardat en la meva bolsa. Així no estem sense mòbils. Vale. Claro. I si anem a veure-la i me l'ensenyeu ja, perquè... Anem. Bueno, Jo tinc molta m'he quedat, curiositat. sí que estic cansat. Vale, si vols no anem a tardar res. Però ensenyeu-ho si te vols passar una cosa. Per què està apagat? Res, estava mirant la de ma mare. Deixa el mòbil, en sèrio, va. Guarda-lo. Anem a menjar ja, no? Perquè... Va, Paula, que no passa res. És més complicat comprar clíniques que quedar totes i mira que ja mos ha... Ja ves, sí. Però... Bones hores està disponible. Però per què no l'agarra? Però es pot saber on està que no agarra el telèfon, no? Però si està a la zona d'oci. Però què fa allí? Per què no m'agarra el telèfon? Van saber qui sóc. Es va enterar. Quantes cartes eren? Fiquem 10 cada persona pura per trio. Claro. No em pots donar el meu mòbil un moment? Però per què? Perquè ma mare li he dit que anava però no a on. Sí, ta mare. No, sabem que no és ta mare. Paula sabem que és Josep. Va. Està És que mira. controlant tota hora i... Sí, T'havien està portat controlant. delante, No me controla, se preocupa per mi. No se preocupa controla. per tu. Això no es preocupa. Mira, si tens que estar en els teus amics cada volta en el mòbil perquè ell no se preocupa, això és controlar-te. Perquè me preocupa que no sàpiga on estic. Però que dona pues que igual. s'aguante, tens el teu dret a anar-te'n per ahí. Sí, és que no pot ser. A veure, Paula, tu te'n recordes d'aquella vegada
que anarem al cine a veure It i arribarem tard a veure la peli perquè a ell no li agradava gens com anaves vestida i tingués que tornar a casa a canviar-te. Comprem palomites també. Sí, per favor. Hola! Hola. Hola, Pablo, ¿cómo estás? Bé, gràcies. Què tal? On aneu? Anem al cine un rato. Guai. A veure. Guai, guai. Pero, ¿cómo pots anar a Xina? Pero ¿qué te crees que eres? La Xina tan destapa, això és una guarra. A Xina no se va a un cine normalment, tan destapa i tanta cosa. Ves, corre, tira a canviar-te. No, deixeu estar, no passa res. No val bé. No, és que passe de líos, en sèrio. Vaig en un moment i ja està. M'acompanyes? Això no és normal. Se preocupa per la meva imatge, és normal. No es preocupes No, si no és per la teva normal. imatge t'està dient com tens que vestir. Jo no penso això. Esta chiqueta no m'agarra el telèfon. Es va enterar. Hòstia, si es va enterar. I te'n recordes quan estàvem quan eixíem de classe de música i estàvem preguntant a Mauro sobre el deure i en seguida vingué ell i perquè pensant-se que estaves en ell, així, se fica supercelós i quasi li pega. I menys mal que tingueren que anar a separar-los perquè anava a pegar-li. Al final quin deure havia? Perquè de matemàtiques era estudiar per l'examen i algo de València. Sí, de València ho vam anar ahir, el que passa és que avui no mos tocava. No pot ser. Però què fas parlant en este? Tu què fas parlant en ella? Però tu què te creus? Calma, tio. No, de calma res, què fas parlant en ella? Però tu què fas parlant? En ell, Relaja, que Què? estem parlant de classe, que no passa res. Que no, però tu te creus que pots parlar així, Però tu què te creus que eres? estem parlant de Mira, és que de veritat... Para, on vas? Que li vaig a pegar. Va, agarra la motxilla, va. Estem Va. parlant de deure i ja m'hem posat. Que de veritat... És que... Fa tu mateix. A vosaltres sabeu què us passa? A veure. Que m'esteu dient això perquè teniu cels? Això serà. Sí, cels d'una relació tòxica, per supost. A veure, serà Sempre. tòxica per vosaltres, però per mi no. Jo, a buscar la guarra de Paula. ¿Qué t'ha fet ara? ¿Qué? La molt cabra no m'agarra el teléfono ni me contesta els whatsapps. Però ja te localitza esta i es va enterar. Ui, així se va liar. Espera que vaig a per la meva bici, jo s'ho vull veure. No, deixa-ho. Que vull que anar jo prompte i així no la fico al seu puesto. Ja t'ho contaré ja. Bueno, pues com vulguis. Tira-li. Vale, va, au. És que també te controlen el mòbil, perquè és que jo ho he vist. Té una aplicació per saber on estàs. I això ho hauries de saber. I te té controlat, és que no pot ser. En totes les redes socials te les revisa. No te recordes l'altre dia que no volies pujar sí que una ho sé. foto teua? Sí que ho sé. Però és que, a veure, ho fa perquè se preocupa per mi, saps? N'hi ha molt de locos per internet. Paula, el loco és ell. Què dius? És veritat. Què? Buah, no sé el que li fer. Però tu estàs loco? Que no és la meva culpa que vagis tan ràpid. Que asco, de veritat. Me fa anar hasta allí. Que asco li tinc, de veritat. És que vale que sigueu les meves amigues i se preocupeu per mi, però és cosa meua. Sols voler el millor per Sí, tu. vale, té aspectes lletjos com tot el món, però, tio, jo el vull com és, ja està. Bueno, canviem de tema ja, per favor. Subem? Vale. Bé. Va. Però pensa-teu, Això va el Pablo? No. Hòstia, si això és allí. Què fa la guarra allí? Però, caguen en ella. Es pot creure que pot estar allí, Estic molt fart. Xiques, heu vist Dani seria de l'altra classe? Sí, el Ho ha nou. estat parlant tot el matí. Super... Jo me l'he trobat este matí. En sèrio? No, per què no m'agarres el telèfono? Ni me contestes els WhatsApp. Per què apagues el telèfono? I t'he donat permís perquè vingueres així? Mira, Paula, me tens molt fart, Sinó que tens que decidir. O quedar-te les teues amigues i fer el que te dona la gana, o venir-te'n a mi. Tria. Paula, està clar. No te pots anar en ell, està loco. Per favor. No n'hi ha una altra opció, l'opció... No, Paula! Paula. No ho sé, en sèrio, no vull que s'enfade més en mi.
Tia, això no és aixina. Tu l'has vist? Josep, Voleu callar? Envia-la Va, a pagar ja. on és? Per lo menos no, a per la meva Paula. bicicleta. Bé, va. Paula. Més coses mal del castellà. Veritat. No està bé. Tu te pareix normal fer el que has fet? Anar-te'n per ahir? Me té igual, per què apagues el telèfon? No l'has apagat tu? No. Això vols que m'ho crega jo? Va, És que no pot ser. És en sèrio? Ja la veus, ja s'ho venera. Bueno, en algun moment se donarà compte. Perquè és que Ja, això- però és que ara està fent mal. Jo no sé com pots suportar-lo. Ni jo. Tio, en sèrio? No m'ho crec, Us ajudem? Sí. mira, Paula, me tens molt fart, Sinó que tens que decidir. O quedar-te les teues amigues i fer el que te dona la gana, o venir-te'n a mi. Tria! Paula, per favor, queda't. Queda't. És mira, ¿Tú qué crees que vas a hacer? Si te pasas el día controlándome. Però... No, tío, es ¿Qué que dices? ya me cansado de tú. Siempre me tienes que controlar por teléfono, me tienes que dir on tinc que anar i lo que tinc que fer. Pues, Va, tira, que no, que me dona igual, que no vull saber res més de tu. Però què coses dius? No, va? que lo que dic, lo que jo vull, vés-te'n. Que no, va, Que te'n una vagis, oportunitat, va. que me la suda, que te'n vagis. Ja has sentit? Que te'n vagis, Però- tio. Adiós. Que me dona igual. Que tu Però- a mi no me tens que dir lo que tinc que fer, saps? És la meva vida, tu no tens res que veure. No me tens que dir lo que tinc que fer. És ma mare? O mon pare, a cas? No, veritat, no. Te calles, te'n vas. Adeu, Josep, adeu. ja has escoltat? Adeu. Vés-te'n. Bon viatge. Així no te volem. ja has vist el que t'ha dit? Adiós. Tira, toca't a Va, casa. ja tardes. Ja tinc... Adeu. Tia, en sèrio, que guai. És que... Ai, por fin. No, pues encara me queda per dir-li si algun dia me'l torno a trobar. I me diu algo, ell que prova a dir-me algo, és que mira. És que ninguna persona té el dret de tratar-me així, no? Ja. Pues molt ben pensat. Ale, Sí. Menos mal que t'has donat compte, perquè imagina't que te l'hagués anat amb ell. Ja. Vull dir, seria horrible. Bueno, No, que és que me dona igual, és que no vull saber res més d'ell. Millor. Pues si no, torna a veure la mòvida. Que se vaya a la verga.